Bon dia. Avui us proposem fer un domino d'emocions. Vale? És un domino una mica diferent del que estem acostumats a jugar. En aquest domino el que buscarem és relacionar una emoció amb el seu nom. Val? De manera que cada peça de domino tindrà mitja peça serà una cara amb una que expressi una emoció i l'altra meitat de peça serà el nom d'una emoció. D'acord? Per fer-ho necessitarem fulls o cartolines, retoladors de colors, llapis i goma, regla i tisores. Primer de tot, dividim el full o la cartolina amb una quadrícula que ens quedin 10 quadrats diferents. D'acord? El resultat ha de ser aquest. Un cop ho tinguem dibuixat, hem de retallar-ho. El resultat de retallar-ho són que ens queden quadradets així, d'acord? Aquests rectangles el que hem de fer és fer com la peça del dòmino, marcar la línia a la meitat, d'acord? Així és que el resultat són aquestes peces, vale? Ara el que hem de fer és pensar en 10 emocions diferents, d'acord? Jo un cop ho tingui acabat us ensenyaré les 10 que he pensat. Llavors, en una de les bandes de cada una de les fitxes hem de dibuixar amb tipus emoji com representaríem aquesta emoció. Per fer-ho més fàcil per als més petits, el que farem és que cada emoji el dibuixarem d'un color, de manera que quan escrivim l'emoció l'escriurem del mateix color que hem dibuixat aquesta. Aquí tenim les 10 cares de les 10 emocions que he escollit. Ara el que toca és escriure a la part de baix una emoció que no es correspongui amb la de dalt, perquè un cop juguem el que haurem de fer és, per exemple, agafar el de sorprès i a sota on posi sorprès enganxar-lo com si fos un dòmino. Vale? Per tant, ara hem d'escriure cada una de les emocions. El resultat final ha de ser aquest. Ara ja només ens toca jugar. El que hem de fer és repartir-nos les fitxes del dòmino i començar a jugar relacionant una emoció amb la seva cara.